Glòries és extensa. Barcelona, concebuda per Cerdà com una ciutat de parcs i jardins, s'ha anat densificant i mineralitzant al llarg del temps. Glòries és avui l'oportunitat d'oferir un parc extens, vegetal i confortable. Glòries és múltiple, diversa. És l'ambició de proposar un punt de trobada per tots, un lloc en el que les activitats, les generacions i les formes d'entendre la ciutat es combinen i es potencien gràcies a la dimensió digital. Glòries és un símbol. Emblema del dinamisme de la capital catalana, representa el desplaçament cap a l'est del centre de gravetat de la ciutat. El nou espai alliberat permet recuperar els horitzons metropolitans ocults per la densitat de la trama urbana. El Parc de les Glòries es construeix sobre un sòl continu que uneix els barris, cosint l'actual fractura urbana, un sòl lliure, de trànsit motoritzat, on pren protagonisme l'intercanviador en el que convergeixen tramvia, autobús, metro i carril bici. Els diferents eixos verds i cívics, Sagrera Ciutadella, carretera de Ribes Clot, Rec Comtal i Diagonal, esdevenen trajectòries peatonals contínues i connectors ecològics a nivell urbà. Trajectòries directes o itineraris de deambulació. La seva superposició genera la densitat vegetal del parc. Una cobertura arbòria fresca cobreix aquestes trajectòries, redibuixant els eixos històrics, densificant-se al sud del parc sobre l'espai intermodal i desapareixent al nord, on els espais d'activitat i esbarjo s'obren al cel. Amb els arbres plenament desenvolupats, la canòpia vegetal s'inscriu a la línia dels terrats de la ciutat. Una sèrie de nodes puntuen el parc. Intensificadors d'activitat i de biodiversitat, aquests nodes ritmen l'espai. Els micronodes, petits espais inaccessibles al públic, actuen com a perles de biodiversitat en la ciutat. Refugis indispensables per la fauna i la flora, dinamitzen els connectors ecològics. En paral·lel, els macronodes donen acollida a múltiples activitats i esdevenen els punts de referència del parc. Un camí confortable permet als passejants recórrer els nodes més emblemàtics. L'experiència de Glòries s'explica a través dels diferents estrats, per sota o per sobre del sol, a l'ombra dels arbres o per sobre de la skyline barcelonès. Vivendes i equipaments configuren els límits oest i est i contagien la seva activitat al parc. Assolellats o frescos, secs o humits, els nodes fabriquen una geografia sensible determinada per les característiques del sòl i per la seva capacitat a retenir l'aigua. Adaptades al clima, les atmosferes vegetals s'alternen, medis secs i humits es juxtaposen per oferir un hàbitat òptim per la biodiversitat. Instrument pedagògic i de comunicació, la tecnologia digital acompanya la construcció del parc en el temps. Glòries és més que un parc, és un motor per la transformació de la ciutat en un ecosistema urbà. Autosuficiència energètica, gestió econòmica dels recursos, empremta digital i eficacitat dels desplaçaments. Aquests són alguns dels vectors destinats a desenvolupar-se més àmpliament a la ciutat. Glòries és la pedra angular d'un nou dinamisme i del desplegament d'una estratègia ecològica a l'escala de la metròpolis catalana.
una natura confortable al servei dels ciutadans.